Vinga, som-hi! Hola a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vèrtex. Hola, Diana, què tal, com estàs? Vols que et digui la veritat o una mentida? Digues la veritat, aquí només venim per la veritat. Estic absolutament destruïda, però bé, sobreviurem, intentarem sobreviure a aquesta hora. Intentarem sobreviure perquè hem de comentar un gran premi de Mèxic que, bé, va ser avorridot, diguem la veritat, però és un gran premi que pot tenir el seu què de cara al final de la temporada i no sé si compartiràs la meva opinió, però és per mi probablement el gran premi més decepcionant de la temporada. M'esperava potser alguna cosa més. Portimao potser també va estar ja a la part que l'any passat va estar molt bé i aquest any va ser més avorridot, però sí. Jo estic contenta perquè per un cop a la vida vaig posar la meva vida a la Fórmula 1 Mhm. i vaig decidir, després d'un fin d'una miqueta intens, anar-me'n a dormir i no quedar-me desperta per mirar la cursa i estic molt contenta d'haver-ho fet. L'he vist avui amb la calma perquè si no, no va donar molt de sí. Aleshores, doncs, bueno. Mhm. No sé si decepcionant seria la paraula, potser Decebut, que diria el una Jordi part... Planes. El Jordi Planes ens corregiria. Sí, ah, bueno, mm, una passa intermitja li podríem dir, més que decepcionant. Sí, aviam, esperàvem molta cosa de Mèxic perquè no és precisament un circuit d'aquests que el veus i dius aquí hi haurà curses avorrides, no? És la tendència que hem tingut aquest any, que en circuits avorrits hem tingut curses excitants i en circuits no avorrits no hem tingut curses excitants o no hem tingut curses com van passar a Spa, però escolta, mira, què hi farem? Jo crec que no ens podem queixar tampoc, sempre hem de tenir alguna cursa avorrideta. Sí. Sí, sí. En tot cas, aquest cap de setmana va ser important perquè nova victòria, nova exhibició en aquest cas del líder del Mundial, de Max Verstappen, la novena d'aquesta temporada. Sembla mentida que jo hauria d'haver dit que Max Verstappen podria aconseguir tantes victòries en un any. Sortida magistral de l'holandès i es va acabar la cursa allà mateix perquè després va ser intractable, 16 segons de diferència al seu màxim competidor, a Lewis Hamilton, i personalment crec que la seva millor sortida des que està en Fórmula 1, sens dubte li va guanyar la cursa en els primers 20 segons de Gran Premi. Sí, bueno, a mi em va donar la sensació de que la sortida no era tan bona, Mm -hmm. perquè de fet semblava que... És a dir, el problema per mi ve amb que Bottas se'n va a la dreta per intentar tapar Hamilton en comptes de cap a l'esquerra per intentar tapar Verstappen. I aleshores penso que Verstappen no surt tan bé, però després s'arrisca... Bueno, té aquest gran forat de Bottas i a part després frena molt més tard. I aleshores els hi guanya la partida. Però bueno, sí que va ser una sortida bastant interessant. M'hagués agradat quasi que no hagués estat tan bona, perquè així almenys hi hauria hagut algun punt d'interès. Però bueno. És No que, se puede tener todo en la vida. és que realment veníem de uns entrenaments del divendres que semblava que Red Bull seria molt dominador. Crec que no sé si crec que va ser en la segona sessió o en la tercera sessió d'entrenaments lliures que Hamilton pregunta per la ràdio al seu enginyer quina era la diferència amb Max Verstappen i li diu 6 dècimes i la reacció de Hamilton ho va dir tot, no? No es creia que li haguessin tret 6 dècimes i després el dissabte que tens aquesta classificació en la que els dos Mercedes queden al davant dius, ostres, espera que aquí encara no, queda molt per repartir, però entra Max Verstappen de la forma que entra a la primera frenada, que no va frenar a Ciutat de Mèxic, va frenar a Cancún pràcticament per avançar per l'exterior i deixar enrere els dos Mercedes. Va tenir també el fet de que Bottas acaba fent una virolla perquè va tenir un accident amb Daniel Ricciardo, però va sentenciar-ho allà. Jo ja et dic, en el moment que vaig veure els tres cotxes arribant en paral·lel, era una mica l'escenari ideal, no? Perquè pensàvem una recta molt llarga després de la sortida és moment perquè els cotxes s'apropin amb tant de rebuf que hi ha per allà i que arribin els tres allà és l'escenari ideal, però també fa molta por perquè dius a veure com acaben aquests tres i Max Mm. Verstappen va decidir no, me'n vaig per l'exterior i ja m'atraparan. No el van atrapar,
Checo Pérez també va fer una mica la seva versió d'anar-se'n per l'exterior, que va ser directament tallar pel mig de la gespa, i a partir d'aquí monòleg absolut de Verstappen. No sé fins a quin punt, perquè hi ha moltes opinions dient que el Mundial comença a tenir molta pinta de Red Bull i de Verstappen després d'aquest gran premi. Sí, de fet, amb el tema de Verstappen i Red Bull, van comentar que deien que podia ser una ordre d'equip perquè Michael Masi va dir que a la primera volta, si tu anaves per fora de la corba i te l'incorporaves sense passar pel volardo famós, Mhm. que no passava res. I això és que, bueno, que els hi van dir, bueno, ho intenteu i aviam si què passa. Però sí, jo penso que bueno, el Mundial, de fet, fa un parell de setmanes, és que aquí ens queixem per tot i realment després ens en portem unes hòsties, però fa un parell de setmanes estàvem, no, és que el Mundial de Constructors està super decidit, és que seria impossible, i ara mateix estan a què? A un punt només. A un punt. Es que ¿para qué hablamos? ¿Para qué decimos nada? Pa Però bueno, Aviam, una cosa, Diana, ens queixem perquè volem que ens facin cas. És a dir, ens vam queixar de Checo Pérez en el seu moment i des de que ens vam queixar tant i tant i tant, 3 podis consecutius, aquest que pràcticament el van celebrar com si fos una victòria, com si fos un moment, un orgull nacional, i no descarto encara que declarin festa nacional a partir d'ara el dia 7 d'octubre a Mèxic, però és que clar, és a dir, quan l'altre dia, per exemple, ens vam posar a parlar davant de càmera i a fer amenaces a Checo i a Lovato que ens escoltin, és per alguna cosa, perquè sabem que ens fan cas. Per tant, mira, benvingudes siguin les correccions que haguem de fer ara. evidentment, nosaltres corregim la Mercedes, evidentment, Home, la d'Ofende. és que, És que gràcies al que diem es posen les piles. clar, Jo ho tinc claríssim, tot, claríssim. Toto Wolff és un rookie al costat nostre. No, no té cap mena de no té cap mena d'experiència. Saludem a la Nova Dieva, que ja ens parla a través del xat de Twitch. Ens diu, amb una sprint race no hauríem tingut prou, una sortida i poca cosa més. Probablement sí, perquè tota la part de l'emoció la vam tenir a la part inicial de la cursa i més cap al final, quan semblava que Checo Pérez podia atrapar Lewis Hamilton i intentar avançar-lo, que també et dic una cosa, sort que no ho va fer perquè probablement haguéssim tingut algun esfondrament a Mèxic o alguna mena de terratrèmol veient com estava la gent d'excitada amb el seu pilot, amb el seu heroi nacional. D'alguna forma ja estava patint perquè dic que cada vegada que passa per una graderia ja l'animen, imagina't si passa Lewis Hamilton, es cau la graderia sencera. Jo tinc una pregunta. Qui va estar, o sigui, realment qui va quedar tercer? Checo Pérez o el pare de Checo Pérez? Perquè, de fet, et diré més, qui va guanyar la cursa? Max Verstappen o el pare de Checo Pérez? Perquè aquell home estava celebrant la victòria d'una manera tan espectacular que jo dic, no sé què estic veient. Estic veient una altra cosa. Era... No estic veient una cosa de la Fórmula 1. No, no, no. Meravellós. O sigui, un plano meravellós. Aquell home es va personificar, era tot Mèxic personificat en una sola persona i Absolutament. ho va deixar tot, no vull ni saber com va acabar el dia d'ahir, si no va acabar ingressat per un atac cardíac va estar molt a prop i és el que tu dius, no? Checo Pérez pot estar molt orgullós del que va fer ahir, de que per fi s'hagi posat les piles després d'aquesta fase en la meitat de la temporada on no arribaven els resultats i ara 3 podis, ja tocava, exacte, ho fas tu molt bé, sí. També diu la Nova Diva a través del chat una mica de justícia poètica de Bottas, que se'l van endur per endavant, però li va sorprendre, diu, que no s'investigués tan sols l'incident de la primera volta, perquè s'han investigat coses més absurdes fins i tot. Evidentment es refereix al fet de que Daniel Ricciardo es va passar de frenada moltíssim, va fer una mini excursió en territoris on no li tocava, es van endur per endavant a Valtteri Bottas, i Valtteri Bottas, que també dic una cosa, en aquella situació en la que es va quedar Valtteri Bottas i veient les seves imatges de l'onboard, quina sort, perquè va tenir Vettel per un cantó, Alonso també esquivant-lo per un altre, Alonso de fet gairebé se'l menja perquè estava tot ple de fum per allà i no Valtteri Bottas en certa forma va tenir sort de poder acabar la cursa perquè bé, només va tenir aquella villolla i després sí que el van haver de sacrificar per intentar evitar que Max Verstappen s'endugués la volta ràpida, però sí, justícia per Bottas realment, perquè venim del Gran Premi de Turquia, crec que vam tenir una sanció bastant estúpida en la primera volta,
molt rigorosa i no es va ni tan sols investigar aquesta. S'ha de dir que, tenint en compte que Ricciardo també va sortir perjudicat, no sé si aquest era el criteri, però una sanció no hauria estat de més. No, jo no l'hagués posat ni de conya, i no perquè sigui fan de McLaren, sinó perquè veient l'onboard de Ricciardo hi havia un cotxe també per darrere que hi havia un onboard que es veia clar que tampoc era cap ni mala fe de Ricciardo ni cap errada de mal pilotatge, sinó que és que tampoc hi havia molt on anar, és un revolt que és molt estret, Crec que era la gent... la de Vettel, no? Perquè Vettel era el que estava just al darrere Sí, i ha sí. d'esquivar botes. Però bueno, en tot cas sí que és bastant rellevant el tema de la seguretat, a veure, que són coses que passen i que un cotxe pugui quedar així girat al mig de la pista, però va ser... Jo em vaig... O sigui, bueno, anava parlant passat, però m'he espantat aquest matí quan he vist la cursa repetidament que treballava. Perquè un xoc frontal a la velocitat a la que anaven, per molt que haguessin frenat perquè ja es veia que hi havia hagut movida, jo penso que hauria estat bastant perillós. Per sort no va ser així i tot bé. Jo no, per mi no és de sanció. No sé si també la nova Dieva es refereix amb el tema de justícia poètica perquè de fet elles van portar per davant els dos Red Bull Els dos Red Bull, a, sí, a Hongria. a Hongria Mm i bueno, doncs també doncs mira, ja tocava. -hmm. Bueno, el que parlàvem fa també un parell de setmanes, la sort, o sigui, Sí. la sort s'està reequilibrant una miqueta i tota la mala sort que ha tingut Verstappen i Red Bull a la primera part, doncs sembla que ara estan reequilibrant i aquest cap de setmana han trobat la configuració de cotxe perfecta que els feia volar i jo estic extremadament contenta perquè ha sigut una absoluta passada de la mà per la cara, en plan... és que si Verstappen no hagués passat a Hamilton i a Bottas en la primera volta o al primer revolt, estic convençudíssima que tot i així hagués guanyat. És Però que... convençudíssima, o sigui, una superioritat, un absolut, o sigui, una picada de mà sobre la taula i dir, no, és que aquí estic jo i no estic guanyant perquè tu estiguis tenint mala sort, sinó perquè ho estic fent de puta mare. Espectacular. És això, és tal com dius, és a dir, els 16 segons de diferència amb Hamilton deixen claríssim que merescut guanyador, és a dir, no només per la sortida. Red Bull realment tenia el millor cotxe a Mèxic, ja ho esperàvem també, esperàvem potser una mica més de domini fins i tot, i per això va sorprendre tant, crec, el resultat del dissabte de la classificació, però el diumenge les coses es van posar a lloc, per dir-ho d'alguna forma, perquè Red Bull venia molt fort i ho sabíem. I ara arribarem a Brasil, que també és un circuit que teòricament li ha d'anar molt bé a Red Bull. Max Verstappen ja ha guanyat en el passat i ha fet bones actuacions. I atenció, perquè si Max Verstappen guanya a Brasil pot passar una cosa, que és que ja no necessitarà guanyar cap cursa més per ser campió. 100 segon en totes les curses, encara que Hamilton guanyi i traient la volta ràpida, Max Verstappen ja seria campió, assegurant només una segona posició, que és el que ve fent durant tota la temporada. En gairebé totes les curses o està primer o segon. I Brasil no serà definitori, no es pot decidir el campionat allà, però més de la meitat del campionat es pot decidir si Max Verstappen guanya la cursa allà. Et puc dir una cosa i espero que no t'enfadis amb mi? Uf. És que sí o que no? Digues. Ja estic patint ja, però... Tu saps que jo vull que Verstappen guanyi el Mundial. De fet, si el guanyés Hamilton, per mi seria una hòstia de realitat molt dura. Espero de debò que el... No, tant no. Però sí que espero que el guanyi Verstappen. Aviam. Però... Una cosa, aquí, el subconscient està traicionant. Tinc ressaca encara. Vull dir, jo ara soc gran. Excuses. Aquest cap de setmana he estat amb amics i amb amigues. No, soc gran no. He dit que tinc ressaca. Has dit que... No, atenció. O sigui, és que estic disposat a treure aquest clip per totes les xarxes socials assegurant que ho has dit. No, jo he dit que tinc ressaca i que... no, clar, sí. He dit, efectivament, soc gran i ja no em recupero igual. És cert. Ho he dit. Però perquè és veritat, jo necessito molts dies. Aleshores, encara estic molt cansada. La Novo Dieva fins i tot ho confirma. La Novo Dieva ho confirma a través del xat. Gràcies.
Acaba el que haguessis de dir. Jo, És que... si he de venir aquí a que em facin bullying, No, no, en absolut. jo no puc més, eh? Tu ets la... tu ets l'estrella del show, ja ho sabem. Bueno, no ens flipéssim. Però en tot cas, que em costa i per això no carburo i per això pues, a vegades curtocircuito una miqueta. Mhm. Qüestió, que sabem, jo vull que guanyi Verstappen, efectivament, però no vull que la cosa quedi amb el pedazo mundial que hem tingut, que ara de sobte es decideixi tot, no de sobte tampoc és la paraula, però que perdem l'emoció de les últimes curses. Mm. Aleshores, crec que seria interessant que la següent cursa la pogués guanyar Hamilton, penso, per tot i així tenir no un avantatge, però bueno, també tenir com una espècie de recuperació, perquè jo a ell el vaig veure enfonsat després de o sigui, a la cursa, estava en plan derruït, i és un joder, doncs, si ja estàs derruït mentalment, com pots afrontar les 4 curses que queden? Bueno, 3, tenint en compte que potser un circuit no està acabat. Mm. Però bueno, que jo vull que guanyi Hamilton la següent. O si més no, que potser que Hamilton quedi segon i Verstappen quedi quart, no sé, algun joc per aquí al mig, a mi em semblaria interessant. Sí, aviam, quan deia això de que Verstappen es pot permetre el luxe de cada segon en totes les curses que quedin si guanya a Brasil, també s'ha de tenir en compte que jo considero, per exemple, que els circuits que quedaran després de Brasil són bastant favorables a Mercedes i per tant Mercedes, si aconsegueix posar els dos cotxes per davant de Verstappen, evidentment que Hamilton surt guanyant el Mundial, independentment del que passi a Brasil. Per tant, caldrà veure què és el que passa d'ara en endavant. El que sí que és segur és que Hamilton ja no es pot permetre cap errada. Si Exacte. abans tenia l'opció de poder recuperar, tot i que Verstappen... Si Verstappen cometia alguna errada, que n'ha comès molt poques, o que tingués un 0 en una cursa, Hamilton ara les ha d'aprofitar totes. Ha d'anar amb el ganivet on faci falta i no permetre-li, crec jo, que Max Verstappen es posi per davant en cap moment. Si, per exemple, acaba un dissabte, com el que vam tenir a Mèxic, amb Hamilton per davant de Verstappen, Hamilton ha de fer el que faci falta perquè Verstappen no l'avanci. És que ara mateix ja és un ara o mai, és un sí o és un no, ja està, i per tant caldrà veure què és el que passa a Brasil. La Nova Dieva ens confirmava, per cert, que ets l'estrella del show. Gràcies. Gràcies. Això ho emmarco, Serà, mira, el meu regal de cumple per tu, Cobo, serà això. Aquest missatge enmarcat. Molt bé. Me l'apunto. Ja que tu pel meu cumple no em vas regalar res. Com que no? No va arribar a temps. Vaya, falso. Diu la Nova Dieva també, vol que Hamilton guanyi la cursa i Verstappen la d'esprint i potser així la distància no serà tanta. Clar, cal recordar això, que a Brasil tindrem sprint race, i Verstappen en els dos grans premis anteriors que hi ha hagut sprint race no els ha acabat, ni a Silverstone ni a Monza. Veurem si continua la maledicció de Verstappen en aquest sentit. S'uneix també al xat el Bendit XX, que ens diu: bona nit, sortida espectacular de Max i un ritme de carrera de cursa de campió. Ja ha guanyat més recursos que en tots aquests anys. Suposo que es referia a Max Verstappen, no, diu Hamilton, diu que Hamilton ja ha guanyat prou curses durant tots aquests anys i que per tant suposo que vol que li toqui ara a Verstappen. Jo també, de fet m'agradaria molt que passés això de tenir un final de Mundial espectacular i emocionant, però el meu cor em diu que no, em diu que com més tranquil·litat i com més calma, si poden haver més exhibicions de Verstappen d'aquí fins que s'acabi la temporada, doncs t'ho signo amb sang, si fa falta. Però més aviat parlant de Hamilton i de Mercedes, bé, tenen problemes també, perquè Red Bull s'ha col·locat a un sol punt ja en el Mundial de Constructors, gràcies al tercer podi consecutiu de Checo Pérez, i bé, veurem què és el que passa d'aquí en endavant. Ara sí que els 4 pilots d'aquests dos equips han d'estar al 100%. Sembla a mi que ja tenim una situació en la que qualsevol detall
ja pot ser definitiu. Queden 4 curses només i no et sóc capaç de dir qui veig per davant ara mateix. Veig millor Red Bull per la tendència, però crec que Mercedes té un millor final de Mundial per endavant pels circuits que queden. Mm, jo aquí també tinc el cor dividit entre el que crec, el que espero i el que desitjo. Hm. El que crec és Mercedes. El que esperes? Sí, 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 crec que serà Mercedes. El que espero també és Mercedes i és diferent, perquè el que crec és com diguéssim si partim de la teoria i de la base que Mercedes ha arrasado absolutament en els últims anys, per tant jo crec que per lògica ha de ser Mercedes. Uh -huh. El que espero també penso que és Mercedes senzillament perquè no han tingut un millor ritme perquè han comès moltes errades que no són habituals en ells i que, de fet, a mi personalment m'ha caigut una miqueta el mite de Mercedes per aquesta raó, perquè semblava que feien totes les estratègies bé, que sempre, més enllà de que tenien un molt bon pilot i un molt bon cotxe, que com a equip també funcionava molt bé, i aquest any s'ha demostrat que a la que tenien una miqueta de competència, bueno, tampoc una miqueta, una gran competència, no? Però quan han de lluitar les curses estratègicament amb un altre equip, aquí no era tan evident que ho feien tot tan bé. De fet, hi ha hagut diverses errades, algunes d'elles que ens han donat grans moments, com el moment de Hamilton sortint sol de la graella. Per tant, una imatge increïble. absolutament, i que espero, estic encantada de que passés. Però tot i així, jo segueixo esperant que sigui Mercedes, també tenint en compte que fins fa molt poc Red Bull tenia a un pilot, no a dos. I Bottas, vale, el ritme de Bottas aquí s'ha criticat molt, però Bottas estava allà. Però el que jo desitjo és Red Bull. Crec que també toca. També toca, per totes aquestes raons. I a mi m'agradaria molt. Anava a dir una barbaritat que no la diré, i per això m'agradaria. No, ara l'has no de penso dir. dir-la. No. Tinc dignitat, Cobo. Ah. Només volia justificar la raó per la qual he dit 2 vegades seguides que m'agradaria molt. No és perquè tingui poc cervell o perquè estigui cansada, és per una altra raó. D'acord. Però sí, jo... espero que sigui Red Bull. Sí, jo també espero, simplement pel fet que considero que han tingut millor cotxe, sí, no excessivament un cotxe dominador, tot i que Verstappen ha guanyat moltes curses, i de fet Hamilton, des de que va guanyar crec que va guanyar el Gran Premi d'Espanya, era la seva tercera victòria en la temporada, després de 4 curses, i des d'aleshores n'ha guanyat només 2. L'estadística és increïble, és a dir, va trigar el seu temps per guanyar la cursa número 100 i ara sembla que es torna a estancar i Max Verstappen comença a encadenar de nou bons resultats i sembla que Red Bull una mica es torna a posar on suposàvem i on alguns creiem que estaria durant tota la temporada. Però tot i així no vull descartar Mercedes perquè segueixo considerant que Bottas està fent millor paper que Checo Pérez, sobretot els dissabtes, i aquí les classificacions importaran molt d'aquí al final de temporada, i Checo Pérez ahir també té una mica aquesta sort de que Bottas queda fora de l'equació en la primera frenada, i veig a Bottas prou fort des de que es va anunciar sobretot que l'any que ve correrà Alfa Romeo, com per dir, escolta, que Red Bull està molt bé, però Mercedes encara jo els veig favorits aquí a final d'any. No et sabria dir el mateix de si Hamilton ho tindrà tan favorit com en el Mundial de Pilots, però bé, veurem què és el que passa. En tot cas, una vegada ja hem parlat dels 4 importants, els 2 equips més rellevants en la lluita per aquest Mundial, parlem una mica del que va passar ahir en el que ve a ser la part de la zona mitja, perquè ahir vam tenir una actuació brillant, per mi mereixedora del Driver of the Day, però no era mexicà, era Pierre Gasly, per tant ningú el va votar pràcticament, però 4a posició per Pierre Gasly, és la 4a vegada també que acaba entre els 5 primers en aquesta temporada amb un Alfa Tauri, és a dir, un Alfa Tauri,
No és el millor cotxe ni de lluny, no és ni el tercer ni el quart, m'atreviria a dir, però Pierre Gasly, si té un cap de setmana que no té problemes o no té mala sort, està allà. I Ferrari ni tan sols s'hi va poder apropar, ho van intentar, però Pierre Gasly intocable ahir. Sí, com? Hola? T'has quedat una mica Perdó, que congelada. pensava... Sí, no, bueno, de fet no estava ni respirant, és que pensava que t'havia perdut. Sí, deia de Gasly, Mhm. que de fet, si no fos per totes aquestes males marors que hi ha hagut amb Red Bull, jo penso que seria el candidat idealíssim. Ja no substituir a Checo Pérez, sinó a qualsevol altre equip que se l'estiguessin barallant, perquè crec que la temporada que va fer l'any passat i aquesta són espectaculars. Mhm. Però la realitat és que penso que alguna cosa va passar entre línies, entre bambalines, perdó, perquè no és normal que sempre estigui allà, que sempre qualifiqui entre pràcticament el top 10 quan no és que té mala sort. I per mi és un dels grans pilots de l'any. Sabeu que a mi m'agrada molt Lando Norris, més que Lando Norris fins i Mhm. tot i que no tingui l'extrema cobertura mediàtica que té el britànic i no s'està parlant d'ell. No està cap quiniela, no, també és No, veritat que, bueno, evidentment, ara ja està tot pràcticament tancat, però tampoc va sonar el seu nom en cap altre moment. I va ser com, però com pot ser? no, és una mica... Pierre Gasly està patint de la síndrome Carlos Sainz, quan fa 2 anys feia curses espectaculars i ningú l'enfocava durant tota la cursa. I una mica injust, també, i Sí. no hi ha hagut rumors, també perquè és el que venim dient, que l'any que ve amb el canvi de reglament tampoc és molt adient fer molts canvis a l'hora d'alineacions de pilots, però em sembla a mi que és el que tu dius. Pierre Gasly té molta pinta que de cara a 2023 tothom s'estarà barallant per un pilot així en el seu equip, perquè tindrem moltes incògnites del que passarà més enllà de 2022 i dels pilots que potser decideixen tancar la carpeta de Fórmula 1 d'una vegada per totes i d'aquests pilots que sembla que pujaran, que no pujaran, que hi haurà moviments. Pierre Gasly serà un dels valors segurs al 2023 perquè ja crec que ho és ara i amb un Alfa Tauri el que està fent és molt meritori, realment. Sí, però pensa, per exemple, també amb Yuki Tsunoda, que després de la quali Horner el va tirar públicament pel terra. Sí, és el seu estil, és a dir, quan Christian Sí, Horner no sé. ha de deixar anar, hòsties metafòriques a través dels mitjans, mmm, no se n'està. No, però per això no crec tampoc que estigui a Quinieles, perquè si, tant de bo espero equivocar-me, però si un director d'equip es veu amb el prou poder i la força per a, a un dels pilots del teu segon equip tirar-lo pel terra quan se suposa que de fet li han donat un altre any perquè acabi d'evolucionar, Mm -hmm. és que Gasly ja no el compta. Vull dir, és que ni parla d'ell quasi, no sé si m'explico. No. I no sé, crec que Mercedes buscarà altres llocs, que McLaren mm, també, no sé. Jo veig l'alineació de McLaren bastant fixa, Mm -hmm. fent almenys 2022-2023. Mm. Ferrari no apostarà per un pilot que no sigui de la seva Drivers Academy tenint a Schumacher. No sé, no li veig espai. Tant de bo equivocar-me. El més lògic seria el PIN. El PIN quan Fernando Alonso decideixi deixar-ho. Sí, Però veurem què farà bueno, Gasly. Veurem què és el que va passar amb el pilot francès. Pilot francès que va quedar per davant de 2 cotxes vermells, els 2 Ferrari, que van tenir un cap de setmana, molt sòlid, que els permet avançar a McLaren en el campionat de constructors i realment esperàvem, no?, una bona actuació de Ferrari. Binotto potser es va passar una mica d'optimista dient que a Mèxic tindrien opcions de guanyar, però realment Ferrari va tenir un cap de setmana prou bo i tot i aquesta mini polèmica que hi ha hagut, no?, perquè s'estaven decidint com intentar atacar a Gasly, Carlos Sainz va demanar passar al seu company d'equip, a Charles Leclerc va dir sí, però sí, d'aquesta forma que diuen els pilots quan els hi fan fer coses que no volen fer realment,
i al final no els hi va servir de molt i Carlos Sainz va retornar a la posició al final de la cursa. Estaven realment justificades aquestes hores d'equip? Jo penso que sí, de fet, el propi Sainz ho va dir a una entrevista després de la cursa, que era una cosa que havien parlat, que es canviarà les posicions, o sigui, aquests escenaris diferents que tu proposes, no? Doncs que era una cosa que estava parlada. I jo no veig la polèmica, o sigui, si tens dos cotxes seguits i un no pot, doncs l'altre se suposa que té més ritme, prova-ho, i si no, li tornes la posició. En aquest sentit, per exemple, el que a mi no em va agradar va ser... Bueno, ara no me'n recordo exactament si anaven just al darrere, però va ser a la cursa abans de Sochi, abans de Monza, que es va canviar la posició Ricciardo amb Norris i al final Norris també va acabar fora els punts, per tant, A va ser Zandvoort, com dius? bastant lleig en aquest sentit. Gràcies, és que tinc la memòria avui... O sigui, la memòria se m'ha quedat a cubelles, no. No ha arribat encara, està esperant amb l'R4 per venir. La, Efectivament, la sí. R4 crec que no et porta de Cubelles a Barcelona, però bé. Passa per Vilanova i la Geltrú, la R4. No passa res. Funciona. Arriba. Aleshores, és que clar, estàs aquí parlant amb una experta de les rodalies, Ara com a només... una barcelonocentrista que sóc. Ara Qüestió, és anem a comprovar-ho. Acaba l'argument, jo vaig a comprovar-ho. Vale. Aleshores, que crec que no hi ha cap polèmica, no hi ha... Més enllà de la que es vulgui fer a Dazón, perquè, oh Dios mío, que Leclerc no deja passar a Sainz y ahora Sainz le tiene que devolver la posició. Jo ho veig com una cosa lògica i sense cap mena de problema. Què has trobat? He trobat que efectivament la R4 no passa per Cubelles. Merda. Ara entenc... Sí, estava No, pensant. però està bé saber-ho, perquè el fet de que hagis dit que estava fent servir la R4 vol dir que, evidentment, si l'està fent servir, arribarà tard la teva consciència. Perquè... Memòria. Consciència, Consciència memòria... està aquí. Segur que està aquí? El que no estan aquí són les... Bueno, sí que estan les 14 hores de son que m'he fotut avui, però estan arribant la resta. Saps? No La, passa res. la, la nova dieva també ens confirma que no, que és la R2 i a veure on acabes. I diu que l'ha patit molts anys, la R4, que és la que va per l'interior, per Vilafranca. Moltes gràcies. Estem fent classes de geografia metropolitana de Barcelona i de Rodalies en el Vèrtex. Molt bé, així m'agrada. La R4, que parlàvem de McLaren, la R4 és taronja com McLaren, també va bé saber-ho. Que ben filat. Que Vinga, ben filat, McLaren. Una McLaren, merda de cap de setmana. Una merda. Fin de la cita. així és, una merda de cap de setmana. S'ha de dir, de totes formes, parlem ara de Lando Norris, que va tenir una mica de mala sort perquè va haver de fer canvi de motor i de sortir des del fons de la graella. Acaba remuntant, acaba arribant a posicions de punts, treu un puntet, Lando Norris, però a mi ja em comença a fer una mica de mala espina el fet que s'ha apuntat a través de les xarxes que Lando Norris en les segones meitats de la temporada acostuma a perdre una mica de força, comença a desinflar-se Lando Norris i aquest any s'està repetint una mica aquesta tendència que ja havíem vist, perquè Lando Norris des de l'aturada que vam tenir a l'estiu, des d'aquesta segona meitat de la temporada, ha passat una mica de ser el pilot que estava de forma constant al top 5, top 6, a caure una mica en posicions que no el veiem en tota la temporada. S'ha de dir que va fer un podi, això sí, va fer un podi a Itàlia i va tenir aquesta mala sort que ja vam comentar de Sochi, però perillós per McLaren això que li està passant a Lando Norris. A veure, no és una ciència. Vull dir, no pot ser que cada any un pilot es desinfli a segona meitat. A no ser que no estigui ben preparat físicament. O sigui, no dic en el sentit físic, més en el sentit de la mitjana de punts que té Lando Norris en segones meitats de la temporada acostuma a ser inferior a la que té en la primera meitat. Sí, però bueno, crec que també és un tema multifactorial, no és només que es desinfli, punto, bueno, aquí ha entrat... Multifactorial, atenció, estem ja... O sigui, la consciència realment està aquí, perquè ja estem fent servir vocabulari top. No puc més. El pitjor, bueno, jo no estic veient ara mateix qui està escoltant i qui no,
Però el pitjor, gent que escolta això, és que el Cobo i jo som col·legues. Sí, sembla que no, però... Bueno, ens portem bé. Col·legues és una paraula molt forta. Mhm, Però bueno, qüestió, que no penso que sigui únicament que es desinfli. Sí, vale, la mitjana de punts serà inferior, però hi ha altres factors que aquí juguen. Crec que el que va passar a Sochi és molt important per ell, o sigui, no per ell, sinó a nivell mental ha de costar reafirmar-se després d'una pèrdua com la que va passar, més tenint en compte que a Monza ell podria haver guanyat i va seguir les altres d'equip mhm, i va guanyar Ricciardo quan després tota la temporada Ricciardo ha estat ok quan no ha sigut mediocre i aleshores en aquest sentit sí que penso que bueno, hi ha moltes coses que han entrat aquí en joc. mhm, Espero... Jo no em preocuparia. És a dir, crec que o sigui, McLaren s'està convertint en l'equip de Lando Norris. És un tema que també em preocupa perquè no es pot crear dependència, però sí que considero que s'estan creant la imatge al voltant de la seva persona, aquesta imatge més desenfadada, més juvenil, mhm. amb els TikToks, tot aquest tema crec que s'està construint molt al seu voltant. I aleshores, si algun dia han de prescindir d'ell o ell va marxar a un altre equip, em preocupa què pot passar amb McLaren com a tal. Mhm. Però bueno, sí, i també em preocupa evidentment que els adelanti Ferrari, perquè jo sóc una fiel seguidora de McLaren i vull que quedin en tercer lloc. Però bueno, eh, tu saps si ara a Interlagos si és un circuit que els hauria d'afavorir a McLaren o no? Um, és complicat de dir perquè de per si Interlagos és un circuit que afavoreix la càrrega aerodinàmica alta, per tant podria afavorir a Ferrari, però és que McLaren és molt imprevisible. Hem tingut a McLaren molt bé en molts circuits i després t'arriben a circuits, crec que a Austin no van fer-ho del tot bé o no tan bé com ens esperàvem. Ferrari ho va fer millor allà i teòricament havia de ser un circuit McLaren i ara serà un circuit que jo veig més o menys tirant cap a Ferrari i per tant no sé si McLaren podria haver tret alguna millora, alguna cosa que els pugui fer anar millor. S'ha de dir també que no li he perdut cap fe a Lando Norris en absolut, és a dir, No. he donat aquesta dada però segueixo creient que Lando Norris està fent una temporada molt bona i realment espero que es tregui una mica aquests fantasmes que estan a sobre seu des del Gran Premi de Rússia, perquè realment el que va passar al Gran Premi de Rússia entenc que li pugui afectar, però en el seu moment ja vam dir-ho, no? Que ha de fer una mica la vista, la perspectiva més gran i no oblidar-se de tot el que ve fent bé durant tota aquesta temporada i veurem què és el que acaba passant, perquè ara sembla que Daniel Ricciardo una mica està més còmode amb el cotxe, va fer bona classificació, si no hagués tingut l'accident al principi potser hagués fet un molt bon resultat, hagués quedat potser top 6, top 7, no semblava que els McLaren estiguessin molt malament, no van classificar del tot bé però estaven allà i per tant ja veurem què és el que toca fer a partir d'ara. En qualsevol cas, dius que vols que McLaren acabi tercer en el Mundial de Constructors, aquí et portaré al contrari perquè jo com a ferrarista que sóc m'agradaria veure Ferrari per endavant i la teva cara ho ha dit tot ara mateix, però no sento cap mena d'animació cap a McLaren. Sé que és un rival històric de Ferrari, però m'agraden els seus dos pilots i m'agrada veure la direcció que està prenent l'equip i considero important que McLaren torni on mereix estar, que és al capdavant. Veurem, jo realment espero que si potser la lluita entre Red Bull i Mercedes no la tindrem emocionant a final de temporada, com a mínim que aquesta ho sigui, entre McLaren i Ferrari. Déu t'escolti, company. Ja veurem, ja veurem. La Nova Dieva ens diu és cert, això de Lando Norris, amb Sainz també li va passar, que la segona part de la temporada va passar en punts, que diu que no sap si per cotxe o per circuits. Per cotxe no crec, perquè porten el mateix cotxe, evidentment. Quan ets company d'equip porten el mateix cotxe o potser tens algun avantatge diferent perquè el cotxe està més fet per tu o no, o per circuits. Podria ser pel circuit realment, potser la Norris no li agraden tant aquests circuits de final de temporada i per això acaba fent una mica de baixada de forma i veurem que si la Norris pot
trobar la tecla un altre cop, de la mateixa manera que ho ha fet Checo Pérez, per exemple. També ens pregunta, diu si és possible l'empat a punts perquè té el cor dividit entre Ferrari i McLaren. És possible un empat No, de punts, és possible. però no el volem, però no el volem. En cas d'empat de punts segueix quedant per davant McLaren perquè ha guanyat una cursa. M'és igual, que no vol, però no. Ha de guanyar McLaren, punto. No volem un empat a punts. No, Veurem, perquè Ferrari és una escuderia i aquí obro un gran meló, em fotreu fora del vèrtex, m'és igual, crec que no ho he dit mai. A mi no m'agrada Ferrari. Em sembla una farsa. No està fet per És una tothom. farsa. No és- està fet per tothom, Ferrari. Mm. Ferrari. Està fet per gent que us agraden les marques, però què és res? No, No. és res. Des de quan fa que no guanyeu? No, què és? Des de quan Què és? fa? Perquè Schumacher... 14 anys i McLaren fa 13. És a dir... Però és que no té història, no té història. Com que no té història? O sigui, té Ah. molta història, però no... Si no fos perquè... Això és que això ho vaig veure al documentari, és molt cert, el documental de Michael Schumacher. Si no fos perquè Schumacher els va... A l'any 2000... O sigui, tenen una història d'absoluta mediocritat fins que de sobte alguna cosa passa i... Ferrarista, los tipos, sí, el mejor equipo del mundo. ¿Perdona? Ferrari. Perdona? Ferrari és la Fórmula 1. No s'entén la Fórmula 1 sense Ferrari. Perdona? Bueno, jo no entenc el 31 de novembre sense els panellets i des de que va entrar al puto Halloween m'estic acostumant, no passa res. La vida és... Sí, tens tota la raó, Diana. Jo tampoc entenc el 31 de novembre. Jo tampoc... Sobretot de novembre, tampoc l'entenc. No l'entenc en absolut. L'entenc tan poc que no ni existeix. Imagina't si no l'entenc. Crec que això no ho podré superar mai en la vida. És a dir, la nova dia fins i tot pregunta 31 de novembre, així amb majúscules. Ben fet, amb majúscules. És que ja ni ens donem compte del que estem dient aquí. Ai, de veritat, de veritat. Tinc molta... És que no m'esteu entenent a mi. Hauré de fer un vídeo de highlights del programa d'avui, únicament del programa d'avui, perquè estem deixant anar cada perla. Increïble. Tanquem ja la carpeta del Gran Premi de Mèxic. Parlarem d'un parell de cosetes d'actualitat de la Fórmula 1. Una l'has deixat anar abans, que no hi havia caigut jo. Aquesta setmana vam tenir imatges i vídeos del que haurà de ser el circuit de Jeddah a Aràbia Saudita. Dic el que haurà de ser Company. perquè, Però vaig a buscar aviam si en 2 dies ha avançat alguna cosa, perquè està la cosa... O sigui... La cosa és realment molt similar al Gran Premi de Corea del 2010. Gran Premi de Corea del 2010, recordem, va ser el primer Gran Premi que es feia en aquest circuit i en aquest país, i va ser una experiència inoblidable. Bàsicament perquè circuit nou, però cursa ultra llarga, amb un circuit pràcticament a mig fer, és a dir, van tenir prou temps únicament per posar el que ve a ser l'asfalt i poca cosa més. I semblava una espècie de... no sé, no sabria definir-ho, costa definir-ho. I amb les imatges que hem vist recentment d'Aràbia Saudita em dona la mateixa sensació que veure el que va passar el 2010 a Corea. És a dir, un circuit, sí, un asfalt, però apenes instal·lacions, apenes proteccions. Recordem que és un circuit que ha de ser urbà, sí, però és que sembla que està en fase experimental i queda menys d'un mes perquè es celebri el Gran Premi. Jo tinc la memòria de quan bueno, clar, això és prepandèmia, però quan està preparat el circuit d'Austràlia, que jo que sé, que és... estic exagerant, però jo que sé, a finals de gener, que tu ja tens imatges de que ho estan començant, o sigui, que ja estan en ello. Però està molt més avançat del que està ara aquest circuit. Vull dir, què és aquesta broma? El tema, el que passa amb els circuits urbans també és que tens una mica de més marge perquè quan has de tallar carrers, quan has de fer coses així, no tens prou temps per deixar-ho tot preparat molt abans, saps? Però és que, clar, Austràlia, Mònaco, Singapur, són circuits que ja estan fets. El problema és que la sensació que dona a Aràbia Saudita és que no està fet, no està acabat. O sigui, com a mínim, les imatges que haguéssim vist siguin
donessin aquesta seguretat, doncs diries, bé, no passa res, falta la típica graderia, falta el que sigui, però ja ho faran, tindran temps, però és que és molt preocupant això. Mm. Bueno, Uh, ja, una cosa més del 2021. No passa sí, res. exacte, una, una notícia més, una altra imatge curiosa més, no? De totes les que hem tingut aquest any. Ens saludava a través del xat ara Noelia Diana, que ens diu bona nit. Bona nit. La Nova Dieva ens diu que esperem que l'asfalt no sigui una pista de patinatge com ho va ser l'any passat a Turquia. Eh, també és això, és a dir, si ja les condicions de l'asfalt i del circuit són penoses, doncs escolta, recordem que serà el penúltim gran premi de la temporada i si es pot decidir el Mundial allà. En fi, Corea també va ser cap al final de la temporada, però tenies alguns grans premis després per intentar, si tenies un mal gran premi allà pel que fos, per circumstàncies alienes a tu, per dir-ho d'alguna forma, tenies encara marge de maniobra, però és que amb Aràbia Saudita serà aquest i acabem a Abu Dhabi i ja està. No sé. És el que t'anava a dir, que és el penúltim, no? Vull dir, Brasil, Qatar... Així és, sí, sí. Així és, serà... Abu Dhabi. No sé, no em generava confiança abans, fa mesos, quan el van anunciar, i ara ja no em genera confiança, evidentment, i em comença a generar una mica d'inseguretat i de por, perquè aviam què és el que ens trobarem quan es plantin allà els Fórmula 1. Ja per... Pots veure una cosa molt ràpida, eh? Pots veure Digues. una cosa graciosa? Ui. Perquè la penya molts cops no es creu que jo de debò, o sigui, jo em prenc en sèrio el tema de que la meva vida dels caps de setmana s'organitza al voltant de les curses de la Fórmula 1. Pues, a la meva agenda les tinc així apuntades. El Gran Premi de Brasil i tot plegat. I tot i així em vaig equivocar amb el de Mèxic. És que això és el que anava a dir. No volia treure, però ja que ho has dit tu, ho trec. La Diana, si la seguiu a xarxes socials, la setmana passada, quan no hi havia Gran Premi de Mèxic, va anunciar que, tenint en compte que ella es pensava que hi havia Gran Premi de Mèxic, va cancel·lar tots els plans, tots els seus rendezvous i les seves quedades socials, perquè es pensava que hi havia Gran Premi. I clar, què és el que es va trobar? Que no hi havia Gran Premi i es va quedar... Dos veles, eh? A dos veles. Com una reina. No ho podria haver dit millor. I tot i això, tenint en compte que no li costava res buscar-ho a Google, preguntar-me a mi, preguntar-li al Biel, preguntar-li a qualsevol persona que segueixi la Fórmula 1 si realment hi havia Gran Premi o no. Ho va donar per suposat tan clarament que es va trobar amb això, amb aquesta situació. La vida divina no s'escull, t'escull la vida de tu. Aleshores, pues jo estava molt convençuda de les meves capacitats i mira, de tot s'aprèn, de tot s'aprèn. També et dic, vaig fer plans amb la meva família, vaig celebrar el meu cumple, vull dir, no estuvo tan mal, però clar, imagina't, el dissabte de pont, que era que tothom estava de festa i jo al sofà així mirant Orgullo i Prejuicio per 80a vegada. Déu meu, quin recital. Quin recital avui. Te tienes que reír, te tienes que reír. No, i tant, i tant. És que quin remei, si no, és que... En fi. Ja per rematar, l'última cosa que hauríem de comentar, el team manager de Mercedes, Toto Wolff, va deixar anar unes declaracions que van fer aixecar celles, que era que ell creu que si s'arriba a final de temporada, si s'arribés a l'últim Gran Premi de la temporada amb el Mundial sense estar sentenciat, creu que es podria decidir el Mundial d'aquesta temporada com el van fer Senna i Prost en els seus temps, no? A finals dels 80 i a principis dels 90, és a dir, amb el pilot que lideri el Mundial intentant forçar un accident. No sé si et sorprenen aquestes declaracions, jo et diré que no em sorprenen, però sí que em fan sentir una mica incòmode. No fa falta treure això ara. La veritat no
no ho havia escoltat, no m'havia assabentat d'aquest tema, em sorprèn bastant. Hmm. Més que res perquè amb tot aquest debat que hi ha hagut últimament sobre la seguretat, sobre com, no sé, m'incomoda una mica, efectivament. Crec que forma part del joc mental que es porten amb Christian Horner i tota la pesca, Hmm. però bueno, tot i així, ell que sempre tinc la sensació... O sigui, tothom es posiciona, no? Tothom té com la seva imatge pública i la seva imatge privada. I davant de Horner, que sempre s'ha posicionat com una persona molt més picaret, o sigui, aquest punt més picaresc, aquesta imatge més de vinga a tocar-te els nassos i tal, Wolf el veig més com un tio més sèrio, com més establert, el que es veia més com si l'equip està triomfant és perquè pues, jo tinc les coses clares, sóc una persona, no sé, endreçada, no sé, em sorprèn bastant. M'imagino això de Horner, no de Wolf. Um, jo ja et dic, a mi no em sorprèn perquè Toto Wolff ja va dir en el seu moment que estaven a un parell de zeros de Verstappen de posar-se en la lluita pel Mundial i justament després va haver-hi el que va haver-hi a Silverstone i a Hongria, curiosament 2 zeros de Verstappen i per tant no m'acaba de sorprendre això, també forma part del que tu has dit, no? Joc mental, d'aquí a que s'acabi la temporada. M'agradaria que no hagués de passar això i de fet si després per alguna cosa arribéssim a l'últim Gran Premi de la temporada amb Hamilton al capdavant, què? Toto Wolff, què? Ja veurem. Abans de tancar-ho tot, últim comentari. Ens diu Atop WRC, ens diu que si a Imola haguessin començat aplicant el reglament, ara no estaríem en aquest punt. Sí i no. És a dir, dius Imola i podríem dir Bahrein perquè ja vam tenir polèmica el primer Gran Premi de la temporada amb Max Verstappen havent de deixar avançar a Lewis Hamilton per haver avançat per l'exterior, tot i que Hamilton va estar durant tota la cursa anant per l'exterior en aquell mateix revolt. Si ens haguéssim posat així realment, si haguéssim anat cada cursa com si fóssim un bar, no?, en el futbol, haguéssim perdut una mica. És a dir, tampoc pots fer això d'anar tant amb el reglament a mort. Sí que és cert que hi ha alguns punts que jo crec que s'ha aplicat de forma irregular, i ho hem dit aquí molts cops, que el criteri de sancionar i no sancionar, o la duresa de les sancions, jo no l'he compartit en moltes ocasions, i sí, podem mirar el reglament, però podem mirar moltes coses. S'ha de dir que portem bastantes curses amb molta tranquil·litat. Des de l'última que vam tenir al Gran Premi d'Itàlia no hem tingut més polèmica i per tant espero que sigui així fins al final de temporada. Per això jo dic que era una mica innecessari fer aquestes declaracions en aquest punt. És que ho has dit tot tan bé com que em quedo sense paraules. Queda sense paraules Qualsevol cosa... com Michael Schumacher. Què? Res. Qualsevol cosa al respecte dels debats sobre el reglament els podeu escoltar a Spotify, com és això, a Spotify, a iVoox i a YouTube. Molt bé. Jo arribo tard, però quan arribo... Exacte. Sí, sí. La Nova Dieva ens insisteix en una cosa que ens ha dit alguna vegada. Si posen grava o el que sigui i es deixen de tonteries de límits de pista, en general i per tots, que si vagin per fora perdin temps, sí, realment és això. És el que hauria de ser. Lamentablement no pot ser-ho i tampoc hauria de ser el que fan últimament de les bananes dissuasòries, que si no heu vist el que va passar a la fórmula regional, no sé exactament com són totes les sigles, però la FRECA, que es coneix com la FRECA, si veieu l'accident que va haver-hi a Monza no fa molt, us posareu les mans al cap amb el que va passar, perquè el tema aquest de les bananes dissuasòries va tornar a ser notícia, perquè 2 cotxes van sortir en una de les xicans de Monza i un dels cotxes va sortir pràcticament catapultat a sobre d'un altre cotxe i va ser una imatge bastant esfereïdora i per sort no vam tenir cap tragèdia perquè això va estar molt a prop de ser-ho i veurem. La Nova Dieva diu que aquesta molt justeta, jo crec que ja sabem a què fa referència el que he dit, per tant no intentaré explicar-me un altre cop. En qualsevol cas, Diana, ens apropem a l'hora, hem parlat de tot el que podíem parlar i sembla ser que és el moment de deixar-ho aquí i ens veiem la setmana vinent per comentar el Gran Premi de Brasil. Sí, i tant. Estarem una miqueta més viva, jo. Més viva, Per exacte. tant,
Ui, és que t'he vist... Mira, no perquè no et veig, però t'estava escoltant que estaves preparant una altra broma. No, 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 en absolut, en I absolut, dic, en absolut. Dones algun favorit de cara de cara a Brasil? que no m'escoltes, jo he dit que jo vull que guanyi Hamilton. Bé, doncs la Diana la setmana vinent no estarà al Vèrtex, aquest ha sigut el seu últim programa, ja no la deixo participar mai més. No, en absolut. Veurem què és el que passa. Tenim un cap de setmana apassionant per endavant, perquè és Brasil, tornem a Brasil després de 2 anys, un dels meus circuits preferits, un circuit icònic en la història del Mundial, amb sprint race. Això no m'agrada tant, però bé, veurem què és el que passa. En qualsevol cas, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a tots els que ens heu estat seguint en directe. Moltes gràcies, Diana. Sí, senyor. Avui ens has deixat un Un recital. plaer, com sempre. Un recital absolut. Entre la R4 que passa per Cubelles, entre el 31 de novembre i alguna cosa més que has dit, MVP. Et dono l'MVP d'aquest programa, sens dubte. Meravellós. Me'l penjaré al costat del tuit per emmarcar de la Nova Dieva. Molt bé, molt bé, molt bé. Ho deixem aquí, doncs. Moltíssimes gràcies als que ens heu estat seguint en directe a través de la retransmissió de Twitch, o els que ens estigueu mirant a través de YouTube, o ens estigueu escoltant a través de Spotify o de iVoox. Ens veiem, com hem dit, la setmana vinent per comentar el bo i millor del Gran Premi de Brasil. Que vagi molt bé tot. Adeu!